Quan una dona treballadora de l'ICS o una persona que treballa a l'ICS és coneixedor de que una companya està sent víctima de violència masclista o la pateix en primera persona, s'ha de posar en contacte amb el Departament de Persones i Desenvolupament Professional perquè a través de recursos humans es posaran en contacte amb el Comitè d'Igualtat i nosaltres farem la nostra intervenció. Aquest protocol el que fa és donar forma o donar una pauta d'intervenció per donar resposta a la llei. Aquesta llei del 2004 en el que es preveu que les dones que pateixen violència han de tenir un suport, un recolzament i un seguiment. Se li dona un espai de confort, de seguretat, en cap moment ho ha de viure com si l'estiguessin fiscalitzant o la volguessin qüestionar, perquè ella ens expliqui què li està passant i què podem fer per ajudar-la.